La companyia PAM Teatre de Fortià ha volgut homenatjar la filla més il·lustre de la població, la Sibil·la, filla de Berenguer de Fortià i de Francesca de Vilamarí. L'any 1377, la Sibil·la es va casar amb Pere III el Cerimoniós, convertint-se en reina consort de la Corona d'Aragó. El guió escrit per Montserrat Via i Albert Tell en relata la història de la jove Sibil·la que, després d'enviudar del noble Artal de Fosses, es va convertir en la quarta muller de Pere III el Cerimoniós. L'obra, representada per aquest elenc amateur, es va estrenar al Centre Cívic de Fortià el passat dia 16 de juny.